país dels Pirineus. El govern d'Andorra els oferís este espai. Arriba la revista avui amb una cita festiva i gastronòmica alhora. Laura Grande, bon dia. Bon dia, Empar. Perfecte per obrir la gana. Avui, dia de Santa Quitària, és festa gran a Almassora, a la Plana Baixa. Els veïns de la localitat reten homenatge a la seva patrona, cuinant 22 calderes d'arròs que es menjaran 10.000 persones. A Almassora està Fàtima Palmer. Fàtima, bon dia. Conta'ns, ja estan repartint les cassoletes? Hola, bon dia. Ja han repartit les cassoletes. Més de 10.000 persones han passat per ací. En pocs minuts acabaran de passar i replegar aquestes cassoletes d'arròs de Santa Quitèria. Són les que aneu a veure en uns moments. Fan cua tota la gent i després replega aquestes cassoletes. És el plat típic de la cuina almassorina. És arròs sec amb pèsols i pollastre. Però per a fer este dinar multitudinari, amb més de 10.000 racions d'arròs de caldera de Santa Quitèria, un equip d'unes 50 persones ha estat preparat uns 700 quilos d'arròs, 700 quilos de pollastre i altres 300 de pèsols. Amb tot això, el cuiner Manolo Manrique és el cuiner oficial de les calderes de Santa Quitèria des de fa 47 anys. Com cada 22 de maig ha cuinat 22 calderes d'arròs de Santa Quitèria, però esta és només una xifra simbòlica perquè hi ha tanta gent. Este any han sigut 10.000 persones que s'han tingut que cuinar unes altres 52 calderes. Esta tradició de les calderes de Santa Quitèria va començar després de la Guerra Civil, quan el dia de festa, un dia de festa com avui de Santa Quitèria, venien així al poble molta gent desavorida que patia fam. Entonces el convent de la localitat els va fer arròs de caldera i per això cada any, des de després de la guerra, així es celebra el dia de Santa Quitèria amb aquestes calderes.